que aquí el recurs l'hauràs designat. La resposta a la sanció de 25.000 euros imposada per la delegació del govern a la colla de Trabucaires de Cardedeu no s'ha fet esperar. Aquest dilluns al migdia, Manel Álvarez, el secretari dels Trabucaires contra qui va dirigir-se a la sanció, ha presentat les seves proves documentals davant les infraccions que se li imputen. Amb el pla legal que ens assisteix, doncs presentar al·legacions vers les tres diguem, infraccions administratives que suposaven aquests famosos 25.000 euros, i també s'ha sol·licitat ja formalment el poder accedir a l'expedient, a tot l'expedient sencer, no només a la denúncia, que és fins ara l'única cosa que en tenien, doncs poder accedir-hi per tal de veure realment què és el que n'hi ha en aquest expedient o en què s'han basat la delegació del govern o el subdelegat de govern en aquest cas per imposar aquesta sanció. Si la delegació del govern desestimés aquestes primeres al·legacions, se'n podrien presentar de noves. I en el cas que es tornessin a desestimar, encara hi hauria l'opció d'iniciar un contenciós administratiu que els permetria fer noves al·legacions. Per la seva banda, el regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, ha assegurat que té la intenció de presentar també un recurs en contra de l'arxivament del cas per la via penal.